aplaus al Jordi Sánchez. Jordi. En Jordi Ros o en David Sánchez. Han dit que comenci primer. Han dit que us adreci unes paraules d'aquest estat que ens explota i una mica com ens afecta a la gent de Reus i del Baix Camp. Faré una aproximació de a prop. Els economistes a vegades mirem des de molt lluny i ens ho mirarem des d'aquí. Ens juguem el futur, el nostre i el dels nostres fills. En els darrers temps sentim més i més veus que ens alerten que, malgrat els permanents esforços d'empresaris i treballadors del Baix Camp i de tota Catalunya per ser competitius, el nostre futur industrial es veu amenaçat per tres greus problemes que fa anys que els tenim, que els patim, però que continuen sense resposta per part de qui té a les seves mans poder donar-hi solució. Reus és una ciutat empresarial i comercial de solera. Cal estar amatents als tres frens per poder ser més competitius, per internacionalitzar més la nostra economia i per incrementar les nostres exportacions. Qui no avança, retrocedeix. A l'economia global, no poder avançar avui vol dir retrocedir. El primer problema ja històric que tenim a la comarca i tantes altres de prop és la manca del corredor mediterrani. Poder comptar amb una connexió ferroviària d'ample europeu que ens connecti amb Europa per garantir que, juntament amb el port de Tarragona i l'aeroport de Reus, les nostres indústries, des de les agroalimentàries a les manufactureres, siguin més competitives. El segon problema per a la nostra indústria és el cost de l'energia elèctrica, que situa artificialment alt, massa alt, el preu que paguen les nostres empreses i també les nostres famílies. Un preu molt més elevat que països europeus amb els quals competim, des d'Alemanya, Gran Bretanya, passant per França. I el tercer problema és també d'infraestructures de transport, en aquest cas per carretera, i que també ve de lluny. A la paràlisi en les obres de vies estratègiques com l'A27 se li suma l'injustificable col·lapse de la N340 en tota la demarcació de les Terres de l'Ebre al Penedès, al qual cal sumar-hi la llarga, lamentable i trista llista d'accidents. Permeteu-me que us parli del sector químic. El sector químic serà una de les indústries que més creixerà en les properes dècades a tot el món, però els països que se'n beneficiaran d'aquest creixement seran només els que esdevinguin més competitius avui. Permeteu-me que us parli del Baix Camp. El Baix Camp i Reus, com a cap de comarca especialment, són al bell mig d'una zona estratègica per continuar sent el principal pol industrial químic del sud del Mediterrani i per poder mantenir i augmentar els llocs de treball. Té, a més, una indústria que al seu voltant genera progrés com el que suposa l'entorn del coneixement que s'ha desenvolupat a la nostra zona i que ha portat a tenir una universitat i uns centres de formació, de recerca i investigació pioners arreu del món. També centres en administració d'empreses. Malgrat l'esforç col·lectiu dels agents econòmics i socials, l'actual situació laboral de les comarques tarragonines és molt lluny, massa, de ser satisfactòria. La creació d'ocupació és molt lenta i el percentatge de persones aturades és gairebé 4 punts més alta que la mitjana catalana. Per contra, les grans inversions i decisions industrials han anat a finançar des de fa molts anys autovies sense vehicles,
costosíssimes línies d'AVE sense passatgers o polítiques de preu de l'energia que són incompatibles amb una economia competitiva. Per això no tenim ni està en perspectiva quan el podríem tenir el corredor mediterrani. Per això tampoc tenim una xarxa viària que ens connecti de manera segura i competitiva, evitant col·lapses i sinistralitat. Per això tenim un cost de l'energia que no ens deixa competir de tu a tu en països com Alemanya, França o Gran Bretanya, que perjudica a les empreses i les famílies, perjudica a tothom. Però no ens hem reunit avui per lamentar-nos. No som aquí per queixar-nos. L'època dels memorials de greuges i de les reclamacions als successius governs de l'Estat ja s'ha esgotat per la reiterada, demostrada manca de resultats positius. No ens lamentem més perquè no ens han escoltat ni ens volen escoltar. Passem pàgina. És urgent passar pàgina. Passem una pàgina i treballem tots plegats per construir un futur on garantim els actuals i els futurs llocs de treball que han de ser més i millor qualificats. Superem l'època de la queixa i fem possible un Baix Camp i un Tarragonès més competitius dins d'Europa, on fructifiqui la creació de llocs de treball i el progrés social i econòmic. Ja no ens lamentem més, ben al contrari. Expressem el compromís i confiança en el nostre futur si tothom el defensa coordinadament, aplegats. Per això ens adrecem al conjunt de la societat civil, a les organitzacions, entitats i associacions, a totes les persones que viuen i treballen a Reus, Cambrils, Montbrió, Tarragona, etc., a fer pinya per assumir les solucions a aquests problemes que tenim aquí, per assumir-ho aviat, per superar uns problemes que compartim amb la resta del país i pels quals des del Baix Camp i des de Tarragona podem donar un nou i decisiu pas endavant. Un pas col·lectiu on tots siguem protagonistes en aconseguir les solucions als greus problemes que ens amenacen. Treballadors, professionals, empresaris, directius, ciutadanes i ciutadans, tots som necessaris. Tothom és imprescindible per donar força a aquesta unitat cívica que ha de fer possible que en els propers anys aquests problemes siguin cosa del passat. I afrontem els reptes amb les eines necessàries per ser competitius, per crear nous llocs de treball estables i de qualitat. Diem sí al futur de les empreses, dels comerços, dels treballadors i de les treballadores de Reus, de tota la província, del nostre futur estat. Sí al nostre futur, sí a un nou estat, sí a la República Catalana.